Hola a tots, avui anem a començar el tema d'àlgebra, que farem també equacions i anem a introduir les expressions algèbriques. Primer de tot, recordar les peces que teníem abans per treballar els nombres enters. Si recordeu, treballàvem amb aquestes dues peces, la groga i la vermella. La groga tenia un valor de 1, com diu aquí, cada peça unitària groga val més 1, i la vermella, si recordeu, tenia un valor de menys 1, negativa. Llavors, amb el principi del 0, recordeu, aquesta paraula és molt important, aquestes paraules, principi del 0, amb aquestes paraules, a veure si ho puc fer més petit, què era? Al principi del 0 volia dir que una d'aquestes peces s'anul·lava amb aquesta. Per què? Perquè més 1 menys 1, és a dir, tinc una i trec una altra, quedava 0. Per això era el principi del 0. Això ho fèiem amb nombres enters. Bé, ara apareixen dues peces, la verda i també una vermella. Les vermelles sempre són negatives i les altres canvien de color. Llavors, anem a veure per què. Aquí diu cada peça verda val X, però anem a veure per què. Si veieu, jo agafo aquesta peça, té la mateixa alçada que la vermella o que la groga. A veure, per aquest costat. Veieu? Llavors, vaig agafar un... Això val 1, perquè la peça groga valia també 1 d'altura i d'amplada 1. Per tant, si recordeu, això va tot lligat. Un quadrat, la seva àrea, és a dir, quan val tot per dins, és costat per costat. Per tant, 1 per 1, per això valia 1. Val? I la vermella simplement era la seva contrària, per això era menys 1. Bé, sabent això i recordant això, ja sabem que l'alçada és 1. Però aquesta amplada no sabem quan és. Si jo, per exemple, agafo aquesta peça groga, vaig a fer més peces grogues i les poso aquí damunt perquè veieu, a veure, vaig enviar al fons això. Bé, si jo poso un munt de peces grogues, ara no surt. A veure així, a veure si em deixa, perquè veieu, si jo les poso totes juntes, que això es veuria millor amb les peces, no aquí que em retalla malament, tinc moltes peces, no tinc una amplada, si veieu, que no són 3 peces ni 4 peces, és a dir, no podria valer ni 3, ni 4, ni 2, és a dir, un nombre sencer, enter, no podria valdre, llavors no sabem quan val. És una incògnita quan val d'amplada. Per tant, com és una incògnita, li direm X. I això és l'àlgebra. L'àlgebra és treballar amb incògnites. Per tant, aquesta peça, per calcular la seva àrea, com és un rectangle, sabem que és base per altura, l'amplada per l'altura. Per tant, 1 per X serà X, perquè el 1 multiplicat per qualsevol altre número serà l'altre número. Us faig l'exemple numèric perquè ho veieu. 1 per 3, quan seria? 3. 1 per 5, quan seria? 5. Per tant, 1 per X serà X. Llavors, esborro perquè ho veieu clar. Aquesta peça verda valdrà X, per tant, la peça vermella quan valdrà? Aquesta peça, veiem que és igual que la verda, per tant, hem dit que les peces vermelles és el contrari de la peça o groga o verda. Per tant, aquesta peça valdrà menys X. Per això val el menys, perquè és la contrària. I ara aquí tornem a aplicar aquest principi del 0. Què passa si tinc una peça vermella i una peça verda? Que són les oposades, a veure si la puc agafar, així. Són oposades, per tant, això, X menys X, seria 0.
i es compleix un altre cop el principi del 0. Això és molt, molt, molt important. Sense això ja sabem que no tenim res. Per tant, l'important és entendre això. Si no ho heu entès, recordeu primer el principi del 0 de les peces aquestes i el mateix passa amb la verda i la vermella, perquè és x i menys x. És l'oposat. Recordeu els oposats. Si tingués dos peces verdes i dos peces vermelles, també s'anul·larien. Tres peces verdes, tres peces vermelles, també s'anul·larien. Recordeu que sempre és el mateix, igual que les grogues i les vermelles. Aquestes peces les tindreu i les podreu manipular. Anem a veure una miqueta més. Les expressions. Les expressions algèbriques, que són les que veurem ara, tenim més maneres d'expressar-les, però avui veurem l'expressió escrita i l'expressió algèbrica, i també amb peces. Bé, anem a començar per aquest exemple. Tenim 3 peces grogues, que això ja ho sabeu fer, que seria més 3. I tenim aquí 2 peces verdes, per tant, x i x, és a dir, si tenim 2 peces verdes seran 2x. 2 peces verdes, 2x, val? Llavors, això com es pot llegir? Per exemple, 2 vegades un nombre incrementat per 3 unitats. És a dir, 2 vegades, perquè tenim 2 verdes, un nombre per què? Perquè jo no el coneixo, jo no sé què és. Per tant, 2 vegades un nombre incrementat. Què vol dir incrementat? Sumant, no? Incrementat aquest més per 3 unitats. Recordeu que aquestes peces es diuen peces unitàries, perquè val 1. Per tant, sempre són peces unitàries. Anem a veure un altre exemple. Aquesta és més fàcil. 2x, és a dir, aquestes, més 3. Més 3. També es podria dir més 3 més 2x, és el mateix. Veieu aquí, 3, aquestes 3, més 2 vegades x. 2 vegades, és a dir, 2 vegades la peça, la x. Més 2x, aquestes, incrementat per 3. És a dir, aquesta primera expressió i aquesta és la mateixa. L'únic que jo aquí dic 2 vegades un nombre i aquí dic 2x, però l'incrementat per 3 és el mateix, incrementat per 3 o incrementat per 3 unitats. Si ho voleu dir més verbalment, amb més paraules o més amb lletres. I la última, que també hi hauria més, serien 2 vegades un nombre x, és a dir, 2 vegades un nombre x, que li anomenem x, afegint 3 unitats. Li afegim 3 unitats. Bé, aquestes dues parts, si les juntem, què fan? 2x més 3 o 3 més 2x. És a dir, seria el mateix, ficar 3 més 2x. És el mateix. Llavors, aquesta és expressió algèbrica. Anem a escriure aquí. Baixar la lletra, que si no... Expressió, a veure si em deixa escriure, algèbrica. Aquesta d'aquí baix. I l'expressió escrita serien aquestes. Expressió escrita. Totes aquestes d'aquí. I la de dalt serien les peces. Ara anem a veure com seria amb peces vermelles. 2 peces vermelles com serien? Menys 2. I una peça vermella rectangular, es diuen rectangular per diferenciar les peces unitàries, que són aquestes, de les peces rectangulars, perquè té forma de rectangle, llavors seria menys x, com hem dit abans. Directament, de l'expressió amb peces a l'expressió algèbrica, veieu? Menys x, menys 2, o menys 2, menys x. És el mateix. Aquesta és molt fàcil. Ara anem a dir-ho amb paraules. Com seria? Una és l'oposat d'un nombre. L'oposat d'un nombre. Recordeu que aquesta peça vermella és l'oposat del verd. Per tant, l'oposat d'un nombre, que no sabem, o també podríem dir l'oposat de x. L'oposat d'un nombre disminuït. Per què? Perquè tenim un menys.
disminuït per 2 unitats. Recordeu que aquestes peces són unitats. Una altra manera de dir-ho, l'oposat de x, és el que he dit abans, perquè és menys x, l'oposat de x menys 2. Què més? X negativa disminuïda, perquè restem, per 2. Més menys 2 menys x. Aquesta és molt fàcil i és simplement llegir. I després, una vegada un nombre, aquest seria una vegada un nombre negatiu, aquí faltaria un nombre negatiu, a veure si puc escriure, perquè és aquesta, que és negatiu, afegint menys 2, perquè també recordeu que podíem fer això de menys x més menys 2. Se'n recordeu? Amb els nombres enters, seria una vegada un nombre negatiu més, és a dir, afegint menys 2. També podria ser. Hi ha moltes opcions, podeu intentar inventar vosaltres. Jo us he ficat unes quantes. Ara semblarà molta informació, però és molt senzill. Simplement es transforma això en paraules. Primer podeu transformar en expressió algèbrica si us sembla més fàcil i després en paraules. I així podria ser barrejat també. És a dir, anem a fer una nova. Si jo poso, imagineu que aquesta és la rectangular, tinc 2 peces i després tinc, per exemple, 4 verdes. Com seria això? Seria menys 2x, perquè tinc una menys x i una menys x, és a dir, 2 peces de x negatives i més 4 perquè són verdes, són positives. Per tant, juntant això és el mateix que us vaig a ficar junt menys 2x més 4. Normalment es posen les x primer, però si ho poseu al revés tampoc passa res. Llavors anem a escriure una expressió algèbrica per a això. Per exemple, si diem que això és l'oposat, serien 2 vegades, no? Perquè tenim 2, l'oposat de x, per exemple. 2 vegades l'oposat de x. I què li estem fent? Li estem sumant, no? Sumant 4 o sumant 4 unitats o afegint 4 unitats o afegint 4, el que vulgueu. Jo vaig a ficar afegint 4 unitats. Recordeu que eren unitàries, ¿vale? Unitats, ja m'he equivocat dient unitàries. Unitats. ¿Val? Aquesta part, afegint 4 unitats, serien aquestes peces i 2 vegades l'oposat de x serien aquestes dues. Doncs això seria només és passar de peces a expressions escrites i algèbriques. Qualsevol dubte, tireu enrere, ho pregunteu a classe, marqueu a l'apartat de dubtes, ho apunteu als pòsits o a l'apartat de dubtes i ho pregunteu a classe. Ens veiem a la pròxima.